d'allí, és tot d'aquí. Fantàstic! Un geni! Ah! Ja ho sé! El nostre arbre, una mica tot, compacte, fort, fèrtil, potent, productiu! És per això que hem pensat en un bon teatre. Potser us ha costat entendre si som de molt lluny o de molt a prop, si som vells o no ho som. Així ens sentim, doncs, els 500 milions de discapacitats que hi ha en el món. En segons quines circumstàncies sentim que ho som i en segons quines circumstàncies sentim que no ho som.